Aquí us proposem una sèrie de problemes extrets de les proves Kangur. Nosaltres els partim en fitxes perquè sigui més fàcil de gestionar l'aula. I la gràcia d'aquestes és que part de la solució o una pista per arribar a la solució la fem a través d'un mòbil, el qual, si us fixeu, detecta el problema i et dona una possible solució, unes pistes per arribar. Aquest, la pista que ens dona és partir-ho en triangles petits, per exemple aquest de batxillerat, que la pista és, et dona les àrees en funció de X, fixeu-vos, vaig detectant. Provem una altra. Partim en trossos d'àrees ben definides. Aquest, l'àrea blava, s'ha de calcular, doncs, el mateix que abans. Ho partim. Fixeu. I la imatge s'adapta. Si jo estic més a prop, es veu més a prop, i si m'allunyo, la imatge continua quedant a sobre de cada problema.